d'acord? Amb la mateixa llengua. Lo repartiu i així per refredar-la abans, d'acord? Una mica més. Està suau, està... Quan estigui freda la podrem treballar molt bé. Una mica més aquí. Per repartir-la bé. Les teniu així. Teneu bé, vale? Mira com ha quedat de fina, mireu com ha quedat de fina, veieu? Res de brumolls, res. A veure, i acabem, i aquí fem el mateix. Encara n'hi ha massa més aquí, allà. Va, posem una mica més allà. Mira, veieu? Ara els tenem. Mira, veieu com fas així bé? Com queda ben alisada, ben... Li fa un olor. Però heu vist que ha caigut de cop, no? Això és clau, eh? Això vol dir que la massa us ha quedat perfecta. És la senyal que feu la massa bé. Vale? I ara aquí, pues nada, les tenim bé. Si us quedessin una mica així fluixa i tal, a veure, ja no es pot ficar més farina. Però, a l'hora després d'amassar-la, que ja ho veureu que és la segona part quan estigui freda, la farina que li falti, la massa, te la demanarà. Llavors li fiques més i la mateixa massa ja te diu fins aquí, per poder fer les botifarres. Sí, amb les croquetes farem botifarres. Botifarres de croquetes? Bueno, no és exactament així, però ja ho entendreu. I després farem un joc que és molt divertit per fer-ho a casa amb nens, o amb la parella, o en família, si us poseu tots. I ja veureu que en 10 minuts, o en 15 com a molt, hem fet totes les croquetes i després tot net. No és més net el que més neteja, sinó el que més embruta. El que passa que com estic sol, i clar, aquí no hi ha nens per jugar, ni ningú més, llavors us faré només una prova perquè ho entengueu, i si ho feu així, en 10 minuts ho teniu fet. Doncs nada, ens veiem al proper vídeo, vale? Fins després.